fèiem la mà, la fórmula màgia. Ara farem un encanter d'imatges. De les galetes de la bruixa, Priscila. No! No sabeu qui és la bruixa Priscila? Jo sóc la bruixa Priscila. I aquests dies estic aquí al bosc màgic, però estic de passada. Sabeu per què em vull? Perquè allà, darrere aquell bosc, allà, hi ha una muntanya. I en aquella muntanya, just avui a les 8 del matí, m'he despertat. Mataven a un prisioner. Algú de vosaltres sap que és un congrés internacional de bruixes? No, que no! Sí, és una reunió que dura 3 dies on s'hi reuneixen les millors bruixes de tot el món. Ai, he vist la pel·li. Però per què s'hi reuneixen? Per posar en comú el llibre de receptes de cadascuna de les seves famílies. Això vol dir que jo hi vaig en representació de la meva àvia, la meva mare i la meva besàvia, que any rere any han escrit amb el seu propi puny totes aquelles receptes que han anat descobrint i que han anat investigant. I aquest matí jo hi he anat amb el llibre, tota contenta. Perquè ahir la nit vaig a una festa. Estava una mica cansada, però clar, si s'inaugurava avui havia d'anar a primera hora, no podia ser pas que arribés tard. Així que Chinuchano, la bruixa Priscila, s'han anat cap allà. Tra-la-la, la-la-ri, la-la-la-la-la-la. La veritat, gràcies per... Pipaus, les serps, els llangardaixos, els ratolins i les rates. Vinga, ballaruca, vinga, sara, res, una festa de bruixes com una altra! Sí! És un pirata! Busqueu-lo, busqueu-lo, ja sabeu que és molt petit. És un pirata. Sabeu que en Pitos és molt petit? Ara l'explicaré això. Nena, què tens aquí a la mà? Dinero. A veure, m'ho deixes veure? Deixa-li, sí. A veure. Amb una mica de cua de rata, de tant en tant. Escolta'm una cosa. Aquí no hi és pas tot el mapa, eh? No. Teniu més. Teniu més? Quants més? Aquí no. Tres, quatre. En teniu quatre.